en el dia a dia no tenim capacitat de transformadora. Ojalà la tinguessin. Sí que és veritat que l'art, certes pràctiques, sí que la tenen. Nosaltres treballem en projectes comunitaris, per exemple, en el programa Concèntric també i en el programa de mediació, o a Barcelona Producció quan entren, quan un artista decideix treballar amb el barri, ho donem tot per treballar amb el barri. Però pot ser que sigui seleccionada una proposta de pintura, que és un artista que ve aquí, munta la expo, no interpel·la massa el barri. L'art, a vegades, quan genera activisme, és una connexió molt forta i molt maca, però quan aquest projecte acaba, a vegades acaba, sembla que acabi aquella relació, i en veritat les problemàtiques socials que estan convivint amb les que conviu la capella segueixen. Llavors és una relació complexa.